Benvingudes i benvinguts en aquesta nova edició de l'Altra Ràdio. Sabeu prou bé, si sou habituals d'aquesta emissora, que som el magazín de la cultura audiovisual i tecnològica des d'aquesta ràdio pública, des de Ràdio 4. Un plaer tornar-vos a saludar ja en un dimecres 24 de gener, quan són les 2:05, ben tocades ja del migdia, repetició del programa el dissabte 27 de gener, quan són les 9:05, ja també ben tocades del vespre. L'Altra Ràdio us dona la benvinguda més cordial a l'edició número 2541. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡Arranca y vámonos! Sumari de continguts. Escoltarem, amb motiu del centenari de la ràdio a Catalunya, un enregistrament avui de l'any 1965 de Ràdio Olot. Connectarem amb l'enginyer Andreu Beà, divulgació tecnològica de la seva mà, avui al voltant d'un tema que té a veure amb salut i tecnologia. Tindrem l'edició de cada mes de l'Altra Ràdio a l'Escola amb el mestre Pitu Martínez. També hem de contactar amb el catedràtic Jordi Torres del Barcelona Supercomputing Center per parlar de supercomputació, d'intel·ligència artificial. Radioafició, avui amb la Chari Bermejo, presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, i amb en Jaume Pere Miquel, de l'Associació Radioaficionats de Catalunya. Hem de contactar també amb un altre catedràtic col·laborador de l'Altra Ràdio, en aquest cas es tracta del catedràtic Josep Lluís Micó, de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, de la qual n'és el seu degà, per parlar de periodisme contemporani. I també, que ja volta pel control, farem la tertúlia de la ràdio i la televisió internacional amb Francisco Rubio, de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tot això ho fem Cristian Estanescu, Jaume Tudela, realització tècnica, control de so, i aquest qui us saluda, Sintoniki, a la direcció i presentació. L'Altra Ràdio, amb Sintoniki. todas las Ens endinsem ara al fragment de programa que tractem d'actualitat de la radioafició. Saludo ja la Chari Bermejo, la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor. Benvinguda, Chari. Encara estem en el mes de gener, queda ben clar en antena, però tu ja ens parles d'una iniciativa que precisament el vostre Radioclub, Mike Delta Víctor, posarà a l'aire a partir del dia 1 de febrer d'aquest any. Què fareu? Doncs mira, com tu molt ben has dit, bona tarda, Cinto, des de l'1 de febrer fins a l'11 tindrem un indicatiu especial a l'aire, que és EcoGolf 3 Whisky Charlie Delta, per commemorar el Dia Mundial contra el Càncer, que celebra anualment el dia 4 de febrer. Posarem en marxa un diploma acreditatiu i per obtenir-lo serà molt fàcil, només caldrà fer 3 contactes mínims. Solament es pot realitzar un sol contacte per banda i mode a dia. O sigui que els contactes realitzats a la mateixa banda i mode al mateix dia es consideraran contactes duplicats i seran descartats per al mateix sistema. Els radioescoltes, que hauran de complir els mateixos requisits que els radioaficionats, per poder acreditar un contacte hauran de reportar almenys 3 contactes continuats, realitzats entre l'estació i la resta de radioaficionats. En aquest report hauran d'aparèixer obligatòriament dia, freqüència i banda, hora, mode i els 3 contactes consecutius. Tampoc s'admetran contactes que apareguin al clúster. I totes aquestes peticions es podran complir escrupolosament amb aquestes bases, seran automàticament rebutjades. Perfecte. Hi ha un web de contacte amb l'activitat, que el podem dir en antena, és bastant fàcil si podeu escoltar el programa, i inclús si escolteu el podcast podeu tirar enrere i revisar l'adreça, que és precisament l'indicatiu eg3wcd.mikedeltavictor.com eg3wcd.mikedeltavictor.com. Aquest és el web on hi ha totes les bases amb tot el detall, en aquest cas. Per tant, també allà trobaran, no, Xari, l'adreça d'on trametre els controls d'escolta, el cas de radioescoltes o possibles reclamacions. Que sigui un èxit, Bona activació, 1 de febrer a 11 de febrer, Una bona manera de també contribuir a la difusió del Dia Mundial contra el Càncer del 4 de febrer. Que vagin bé els contactes, Xari, fins al mes de febrer. Ens diràs com ha anat d'aquí un mes. Vinga, adéu, que vagi bé.